La infraestructura per a la qual no es visualitzen moviments per ara per part del Ministeri de Fomento després d'aquell acord per unanimitat al que es va arribar l'octubre passat, com dèiem. Per això que resulta necessari posar això en rellevància una altra vegada, insistir davant de la inacció. Si les intencions de la PNI en aquell moment del company Nadal era que el govern espanyol entenguera que els valencians de les comarques de la Marina Alta, de la Marina Baixa i de la Safor volien respostes a les seues reivindicacions de fa 40 anys, l'objectiu sembla que no se va complir. El Ministeri de Foment no ha exercit ni tan sols el mandat de convocar la comissió mixta de seguiment entre Generalitat i el propi Ministeri per tractar l'abast i resultats de l'estudi informatiu redactat pel Ministeri de Foment, que, recordem, considerava inviable aquesta infraestructura. Nosaltres ja vam tindre ocasió de dir en aquell debat que discrepàvem dels resultats d'aquell estudi, ja que donava tota la importància a la rendibilitat econòmica de la infraestructura posant en un lloc secundari o directament sense posar en l'estudi les valoracions de l'impacte social, les possibilitats de connexió entre comarques, que tot i estar properes estan molt lluny en temps, i les oportunitats, l'increment d'oportunitats laborals per als habitants d'aquestes comarques. En aquesta opinió coincidíem amb molta gent, per descomptat, amb gairebé tots els grups d'aquesta càmera, no amb tots, i també coincidíem amb representants dels municipis, esta vegada també del Partit Popular, els mateixos als quals se'ls va prometre la infraestructura amb profusió d'actes propagandístics quan els governs de la comunitat i del govern espanyol compartien color polític i ara, 40 anys després, encara no hi ha infraestructura. Miren, saben, senyories, que m'agrada emportar-me les coses al meu territori. L'actual ministre de Fomento, Íñigo de la Serna, ha estat d'actualitat, ja ho comentava la companya Martín, perquè després de realitzar un trajecte entre València i Castelló va fer un tuit, una piulada, que és un compendi en 140 caràcters de com entén el govern espanyol les prioritats en infraestructures. Llegiré. El corredor mediterrani, SIC, avanza. Castellón estará a 2 horas 25 minutos de Madrid gracias a este nuevo tramo que he visitado hoy. Madrid, altra vegada, com a mesura de totes les coses. El que importa en el disseny de les infraestructures a Espanya és si els madrilenys arribaran a temps a fer-se el vermut abans de la paella. Companyes de la Marina, de les Marines, de la Safor, un consell, parleu-los de la gamba de Dénia, a veure si teniu més sort d'ara endavant. El senyor ministre ocultava, en canvi, la evolució del trajecte més ràpid entre Castelló i València en els últims anys. 2014, 52 minuts. 2015, 1 hora i 2 minuts. I ara, amb els anuncis de les proves de l'AVE, ens diuen, ens avisen que en 2018 s'incrementarà el temps del trajecte fins a 1 hora i 10 minuts. Es suposa, el tuit d'Íñigo de la Serna anava en aquest sentit, que hem d'estar contentes perquè gent que utilitza la línia esporàdicament s'estalviarà 30 minuts en el seu viatge. Alguns ja directament ens pensarem si fem el trajecte entre Castelló i València en bicicleta. Bé, molta sort a la gent de les comarques on desitgem que més prontes que tard circuli el tren de la costa. No ho tindran fàcil enmig de la concepció radial de les infraestructures majoritària de qui mana al govern de l'Estat, i on recentment cognoms com Díaz, Lambán i García Page no semblen bons aliats per canviar aquest model. Una cosa rara, estranya, que els ha donat ara per anomenar corredor mediterrani central. Quantes coses haurem de veure encara? Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor César Jiménez.